una de les situacions d'emergència més importants que tenim en aquests moments, que han hagut de passar desgràcies com el suïcidi recent de Baracaldo i el de fa uns dies a Granada, perquè comencin a bellugar determinats partits polítics les possibles opcions de resoldre el conflicte. A mi m'agradaria recordar que nosaltres tenim un vídeo penjat al Facebook precisament on el Joan Herrera, en el Congrés dels Diputats, demana la dació en pagament l'any 2007. És a dir, que fins a tres vegades hi han votat que no determinats partits. Jo crec que és important que la gent, quan es dedica a política, sàpiga que ho fa per resoldre els problemes de la gent, perquè si no ho fa per això no serveix de res la feina que està fent. Algú jo crec que hauria de tenir problemes de consciència, perquè podent haver fet alguna cosa per evitar el que està passant, no s'ha fet. Això ho diuen els jutges, diuen que un dia es podia resoldre, naturalment que es podia haver resolt. De fet, nosaltres presentarem ara al Congrés dels Diputats una proposta de llei, de manera que amb un decret llei d'urgència s'insti a aturar els desnonaments en determinades ocasions, en determinades situacions, i s'insti a les entitats bancàries que estan intervingudes pel FROP i per tant tenen diners públics a posar a disposició de lloguer social aquests habitatges per intentar reubicar persones que puguin haver perdut la casa. Ara, això és una mesura d'emergència. Evidentment, donem suport a la gent de la plataforma pels afectats per la hipoteca, que són els autèntics herois d'aquesta situació, que són els que van començar 104 i estan aconseguint aturar una absoluta injustícia que s'està produint, que la gent perdi la casa pel fet d'haver perdut, per exemple, la feina, i que a sobre encara degui diners en els bancs. Quan són els bancs els que s'han estat enriquint de manera, diguem-ne, anava a dir fraudulenta, però no ho diré, però s'han estat enriquint i no et posen a canvi cap diner per solucionar aquest problema. Nosaltres, a part d'intentar que s'aprovi aquesta llei, que permetria no només el tema de la dació en pagament, perquè la dació en pagament és quan ja no hi ha res a fer, sinó que hi hagi tota una sèrie de mesures per evitar el sobreendeutament de les famílies, que aquesta és la causa de que moltes famílies ara no puguin pagar. Hi ha d'haver mesures per evitar el sobreendeutament, hi ha d'haver mesures per poder renegociar el deute, per poder que aquest deute es converteixi en lloguer si cal, o per poder senzillament executar la dació quan no hi hagi més remei, i també hi ha d'haver mesures pal·liatives com aquesta que us hem proposat, que és la de que es puguin utilitzar en pisos de lloguer social totes aquestes vivendes que estan en mans de les empreses financeres que han estat rescatades en directe. Estem en contacte, bueno, no és que estiguem en contacte, és que tenim gent que ha estat treballant a la plataforma, en les nostres llistes, en les eleccions. Vull dir, nosaltres no presentem gent que parla per parlar, la gent que està en les llistes, gent que ha estat treballant amb els diferents moviments d'oposició d'aquesta política d'austeritat, o gent que ha estat treballant al costat dels ciutadans. Aquest és el nostre objectiu. Si jo surto diputat, la meva feina serà aquesta. Si no és aquesta, jo reclamo a la ciutadania que m'ho tiri encara, perquè és que si no, no entendria la política d'una altra manera.